Divertidament, t'estès sobre el terra i en la mirada recorres els camins dels estels. M'agrada perseguir les teues petjades i esbrinar a cada estel un somni, a cada espurna el teu caliu. Tranquil·lament, t'estès sobre la sorra i a poc tanques els ulls mentre el sol remunta les ones. Acarona la sorra com si fos la teua pell i esbrina cada duna una carícia, a cada ona el teu bes. En la punteta dels dits recorre els camins de les hores, tot gira volta entorn teu.